Veieu que dormir així una nit com aquesta? Au, espavila't, home, que encantarem una! Quin son! Deixa-la estar, estem ben prim per cantúries. Cal ser bon amo, però una mica de cant no fa cap mal. La nit de Nadal és nit d'alegria, enfrentint-nos a infurs d'un nou cop per vila. Segons per qui és nit d'alegria, per nosaltres és ben vista aquesta nit de Nadal. Què hi farem, Lucia? Déu ha volgut així i hem de consumar-nos amb la seva santa voluntat. En Roc té raó, filla meva. De vegades és per un millor que nostre senyor ens envia aquestes penes. No ho faig així. L'encomano a Déu i no em passo les llàgrimes. I quin dia passa, any en feia. I pensar que l'any passat teníem que dir entre nosaltres amb la llum. Vaja, Lúcia, no et posis així. Tampoc no el faràs tornar a plorar. Ell era d'aquesta manera i es pensava que molt enllà hi trobaria la seva sort. Qui sap, dona, tant de sentit. Demà enllà sí que hi han trobat la seva sort. Però per què doncs és que hi havia un poc? Pensar que va marxar pel món de lletra sense saber si està malalt? Que potser sigui mort i nosaltres sense saber-ho. Noia, noia, filla meva, has de tenir una mica més d'enteniment. En Martinet tornarà. No pot ser que no torni. No ho veig així. Veuràs com pensant-ho així, no que no se li troba com sol. No te'n recordes que era tan banyat? Doncs jo sempre dic, banyat. No pot ser que si no li ve per aquest món, sense la mare, sense la mare i sense l'àvia, que tant se la fill. I el que vos també us hi enterniu, mare? Però jo no és perquè pensi que no torni. El Martinet tornarà, perquè jo ho demano cada dia al boig a tu. L'àvia té raó. Hem de pensar que tornarà, perquè ell no era pas dolent. I no hagués estat pel maleït servei, no s'hauria mogut de casa. Anar soldat, ens el va espatllar. Ja, però, però per què no us escriu ni tot? Com que no sap escriure, potser li ha fet vergonya de demanar algú altre que li fes la carta. Això deu ser. Va, Lucia, filla meva. No plonis més que ens entristeixes tots. Mira, jo no sé si vaig ben dir, però com que demà és mal, cada ovella no sigui mal. Ai, quines escoltetes. Ui, no n'hi ha poques històries que acaben aquí de bé. Jo de petiteta m'havia sentit cridar una que deien que el conge pensava que el fill era mort. Vet aquí, quina alegria més gran a l'arribar el matí, dia de Nadal. Com conteu aquesta àvia? Home, no, aquesta no, perquè saber com acaba ja no té gràcia. Doncs una altra, encara falta una hora per la missa de l'any, i si no conteu res, me dormiré. Oi, teu, si tu balleu ja dorm. Vaja, Lluquet, no la molestis, l'àvia, no veus que no estem d'humor? Oh, ben prou que me n'adono. L'any passat, hores d'ara, no n'havien fet pas poques de cantades davant del passebre, ja havien fet res al tio i tot. Enguany, ni passebre, ni tio, ni res. Mort. Encara me'n recordo. No ens sortien pas pocs de torrents i de neules de dins del tio. Un altre any hi tornarem, si Déu vol. Escolta, Ramon, que hi podrem treballar des de sortir d'ofici? Ah, vosaltres hi anireu una estona. Ei, tu, rovelló, l'estret de la passa amb l'Anna, si Ramo! Quins són? És més dur, tira que calgui. Calma, que ja pagarà. Deixa'm estar, quins són? Deixa'l dormir, Lluquet. I a l'hora d'anar a missa encara pot fer una gargaina. No ho destorbis més. Sols sigui per no sentir sempre aquesta cantarella de... Tinc son, tinc son. I amb tot això l'àvia no ens conta res. Home, no voldries pas que parléssim tots dos a l'hora. És cert, com que me n'he anat tant de la llengua... Ara això me desperta amb la llengua. Desperta, què? Tu, marxa, que desperta de seguida! Tinc son! Vol comptar una rondalla! Ai, m'enganyes! Una d'aquelles de menjar molt, saps? Menjar què? Tinc gana! Ara té gana. Sempre de rondinar per una cosa o altra, què? Dormiu, va! On som? Quina hora és que ja es pot dinar? Aquí, les 11 i 9. Oh, què vols dir? Oh, tu fas tres preguntes d'un cop, doncs jo tenc tres respostes d'un cop, també dius on ets, dic aquí. Quina hora és? Perquè les 11 i 9 es pot dinar? I et dic que no. Oh, jo tinc gana!
Ja menjarem en tornant de la missa del gall. Oh, que jo que menjarem gall! Home, no, que tornant de la missa del gall farem el ressupó. Que no recordes que avui a la mitjana de... Ah, sí! Demà menjarem de gall, no fa mestressa? Sí, Déu ho vol. Va, vinga, seu, que l'àvia escoltarà una rondalla, va. Tinc fred! Aquí a la vora del foc et passarà el fred, va. Va, comenceu, àvia. Bé, doncs, us contaré la cacada d'una nit tan sant com a aquesta. Però no serà una rondalla, si no ho és tot. I quina serà, àvia? Per als pastorets, a l'adveniment de l'infant Jesús. Ah, sí? No fa que surti un dimoni? I bé, Tipo! Tipo del dimoni, com que diu que està pellut? No, home, no. El dimoni, per pellut que sigui, no pot fer mai mal als nens. Si són bons dimonis. Ah, ja ho sents, eh? I ara que no sumis. Perquè sabeu l'àvia l'altre dia que ens vam comptar aquella de llop. Es va passar tota la nit cridant «Ai, que ben lloc! Ai, que ben lloc!» Fins que no li vaig donar un bon pessic a l'escala. Au! Va estar aquí! Doncs ho has despiat, un xivato! Mira, em fas venir quina era la teva cançó de gemer. Bé, doncs, començo una història. Ai, sí, comenceu, òbvia. Veus aquí, una vegada, quan el món hi ha un desfet de dolenteria. Oh, ja te'n fa. Ai! Què tens, ara? Ha dit el dimoni! El dimoni què feia? Ai, el dimoni! Només feia una vegada menys de tanta primera que tenia. I ja seria prou bé que si venia el fill de Déu i els homes, no es tenen moltes escales i li destruïa sense. Sense què? Sense ànimes, home. Aleshores se'n devingué un sant de dimoni que es deia Joan Guimiana i que vivia en una santa casa de Nazaret. Tenien una fica més com us ho diria? Era com el cel i com el sol i com totes les estrelles juntes que brillessin per dir el seu nom. Però, noi, quina quimera vida havia tenit un dimoni d'en va? Oh, si n'hi tenia, es mirés, nit i de dia, i es feia per un cap de dintre. Amb una tarda com no, i amb unes balles d'alt. Ai, per un dimoni tens por? Sí, doncs jo aquí els pes, quan jo me'n vaig, no? Doncs ella no en tenia de por, perquè era molt bona minyona. I se'n devia que es va fer, que havia d'escollir el cos. No sabem ni ser un roba o un sant, però en portar-se la cosa tan de la vida, per obra de miracle, va florir la barra d'un segon dia de Nazaret, que es deia el nom de Josep. Això volia dir que ell era l'escollit pel cel per ser l'esposa de Nazaret. Tot com que un dia, quan aquí estava el Josep, seria predit en tot de llum esplendent un acte. Ai, ella, que no s'ha dit mai, ai, hauria dit de tocar. Ai, tipó! Calla, Balader, devia ser el vent. Però si no fos el vent. Mira! Mira! Què he dit? Ja n'hi ha. Ai, fills meus, en Roc, Lúcia, filla meva, en Martinet, un garatxo. Mare! Sí. Ai, que no sé com ha estat, però jo he sentit que dic també el cavaller. I ja sabeu que jo no sóc dona de ximpleta, però en Martinet tornarà. Tant de bo no us enganyéssim, mare, que si sap del cop que em mata. Feu il·lusions i després et tindreu més desengany. Ves, quan t'ho havia sentit jo, us dic? Que ja ho veu. I què va passar llavors, àvia? Ah, sí. Quan veu, un dia, quan aquí estava en l'estó, se li apareguia en un mig d'una llum resplendent, un àngel formós com un sol gent, i li va dir, i un sol que venia, l'eren sota tu. Ara que no ho sentit res. I tinc por. Ja! No hi ha ningú. El cor us enganya. Ai, no, Roqui, més no. A mi el cor no m'ha enganyat mai. Però si m'ha dit, no, no cal que el cor de més. Ai, on és? Allí que l'Àngel li va dir... No ho sabrem, que per més que el cor li feia,
s'anava complint amb el que el pare ho havia disposat i tots els poblets que ho havien tret. I avui em vingui cap com a lluny. Els pastors de la Judea veniren amb el cel de negre que era. I així cap amb un lloc. L'àngel, que paregué l'àngel, colant pel cel, seguit d'una llum enlluernadora, i per l'aixi els pastors. No, espera't, ja obriré jo. I sap qui és? Ja! Martinet, perdó, pare. Martinet, fill meu. Perdoneu, pare. Aixeca't, fill meu. I si has benvingut a la casa del teu pare? Pare. Fill! Ei, Llúcia, no sembla pas que vingui allà del tros que hagi trobat la seva sort. Martinet, pare. Vaja, noia, deixa'm el xic de nit. Martinet, fill meu. Oh, la campana de l'església. No vull anar a descansar. Deixeu-m'hi anar a missa, sisplau. Això està bé, Martinet. Tots hi anirem. Vine, en nom de Déu. Sí, fill meu, tots hi anirem. I donem gràcies a nostre Senyor. Ho veus, Roc? Amb el meu cor no m'enganya mai. Sí, àvia, sí. Déu us ho ha volgut dir a vos abans que a nosaltres. Quan que no, els bailets ja s'han d'adormir. Apa, bailets, vinga, que ja és hora d'anar a missa. Vull ser aquí, dimoni presumit, si no vols que t'arrenqui la cua. Què diu aquest xicle? Mira, dimoni, vinga, home, que no veus que ens faràs petar. Si tens malícia perquè n'has col l'infant Jesús, fes-te repicar! Deixa'm de boja! Em faràs por, no? Per banyes que portis i ganyotes que faci! I tu, Rovelló, vinc, home! I ja és hora d'anar a missa! Ai, ai, quin son! És per on està. Tenen la son tan agafada que no arribareu a despertar. Els altres dies hi ha altres hores que dormen. És un poc, que dormin tant com vulgui. Si tampoc no han acabat la història. Té prou que l'han acabat ells en somnis, que no els heu sentit. Ai, ai, fuig, fuig, que jo sóc el millor. Tenen el cap ple de dimonis, Déu vos ha guat. Què, ja esteu a punt? Saps, pare, ja et faran la rematada. Però pare, la boda bo que no me'n guardeu gens de recordies. En una nit així parles de recordar. Avui tot és alegria, tot és benedicció. Jesús és amb nosaltres, pau entre els homes, de bona voluntat. Dimoni pelut, que l'infern no t'han volgut, has passat per un forat i les balles t'hi han quedat! Sortirem.
siguis un pau, home, primer vaig a escapar si li demanem el camí en pau. Sí, pots ben riure, ja no sents quina perut de sobre? Sí, això mateix estava pensant. Això em fa mal espir de lloguer. Però anem-nos-en perquè em té una desgràcia. Sí, ara, molt fàcil dir-ho, anem-nos-en. Ves com el trobo jo el camí per anar-nos-en. Ai, mare, si que ja hem fet a tots! Tan joves i haver de tenir la gana, o qui sap si menjars per algun lloc. Pau! Lloquet, un fantasma! Un altre? Sí! A veure... Allà! Home, no! Si és un senyor! Calla, que li demanarem si ens vol guiar, eh? I és que així destorba la quietud del meu món. Ah, vaja, és l'amo del tros, home. És aquest, que està més espantat... Ei, sou jo, nareu! Ui, ja veurà. Respon de pressa! Home, noi, quin geni tan antiestrat. No s'enfani, home, per tan poca cosa. Tragui, se m'emporta. Cuita, respon, qui sou? Som... Som els veïnets de Mas Torrat. Sí, on és això? Oh, no es pot equivocar. Què? Sap a Coll Furi? Sí. Doncs iríem a dreta. Després era... Ara, una roca, es casura! Aquí serà per que surten de mi! Corrar-me la bòstia, com va? Guarda't de pronunciar aquest nom amb la presència. Si no vols que t'ho facis entendre del pes de la meva ràbia. Per què dir? Déu me'n guarda! Ai, no sé què més us dona buscar-li de Déu que de qualsevol altra cosa. Allà prou ho fan. Digues, on anem? Anem... Ah, més un dit, anàvem. A Natzaret de Judea. A veure els pastors i a llogar-los com a rabadant. I això amb quin intent? No, si s'enfadà, eh? No, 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 no. Amb l'intent de veure la meravella més gran que mai s'ha obrat damunt la terra. Ets allò que espiculats, també sabeu això vosaltres. Serà cert. Serà veritat que el cel encara vol avergonyir-nos i escapar-nos més. Veus, ja l'has fet enfadar. No l'entenc aquest home, per mi que m'ha fet un xiquet massa. I ara què fa? No ho sé, sembla que compta les mosques que passen. Jo sé que encara no n'ha. Si les naves que ella porta confirmen aquesta certitud per mi, serà el cel i la terra i tot nuclear, la prova poderosa de la meva i... No sé, ets més fort de la sofra? I deu que està viscut de 5 o de 6. Totes les meves forces se'ls seran com un sol home si el profetitzat es compleix. Bé, ara sí. Salut, res de la veu. Home, que és amb compliments que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas, però ho trobaré. Encara t'ho concentra molt a pensar que una dona sola ens diu un xiu mundial. Què dius? Que si no resulta cert el que van perdre les profetes? Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert i amb aquesta passarà com amb altres profecies. Ja veuràs com el matí has de venir i no trigarà. A més, com de vostè esperança encara. Sí, meu, ara suara, n'ha tingut. Hi ha donzella estirada, i és tan santa i és tan vella, que mai altra donzella ella s'haurà igualat. Tota la ràbia es podria dubiós instant aquest. Com es diu ella? Maria! I d'on és? De Nazaret! Tota nació! Meu furor el sentir sota exalta i tota la ràbia em salta per proclamar guerra mort! No esperava menys a tu. Puig tota la terra crida que és qüestió de mort o vida, i em puc entrar com ningú. Quan neixi l'infant d'aquesta verge d'ullat. Si la guerra no es guanyarà, ja ens poden portar el cany. Que farem com un gran tovell, que la gent ja se'l fa riure. Oh, calla, que jo vull riure. Fem-me pas amb un contell. Vull regnar com he regnat entre els homes de la terra. Per tot encendre la guerra, l'odi i la malestar. Ets com no podeu sentir la teva paraula venda. Que el recull mal em venda. És que sóc sort
I és clar, de res manera entrarà. Aquí també és la parella. Aquell sofrirà el torment. Ell tampoc ho sé. No l'estic dit. Ja ha de parlar. Diri, jo vull dir. A ti que callis de seguida. Jo no sé, tu tampoc crida. Soc jo, que comença a dir. Bé. És un plenar de l'Igullet la caldera. Ai, quina fica ens espera! Regits com el batallà. A fi l'hora sonat d'emprendre la gran batalla. I si un poder no falla tindre amor en un cremat. Comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, furies de l'infern, i que s'esvergui la terra! Ells del mal! Ei! Pots
que en el mar tensaren de la glòria. Ja és sempre memòria del nostre poder infernal. Nosaltres ara ens voldria esclafar. Sornanel, declarem la guerra al cel ara, sempre i cada dia. Guerra! Durem-nos sense. Blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves bogeries tu canta la voldries a la donzella més pura. Res podràs perquè Déu vol que es vagi tensant el dia en què del món per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa prudència enlluernadora no podràs pas suportar, que sempre naixi l'aurora, la nit esfereïdora la vinça d'enfonsar. Torna't en nos el tremont de tes cavernes impures, a esbravar el teu abdó, que ja el redemptor veus, a salvar ses criatures. Noi, que l'ha deixat quan sí? Qui deu ser aquest senyor? La ràbia em batega el cor de veure'm aquí a Judit. La presència m'aclamara. Quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el destí. L'has de pagar cara. Tes manyes llars infernals, podràs posar-les en joc. Més no arribarà el teu foc als designis eternals. Tingueu, senyor, compassió de vosaltres. Sí, fill. Les petjades dels meus peus ho diran. Vaja! Que no sigui res, eh? Aquí per si de cas us cou massa, poseu-hi paper d'estraça, que diuen que va molt bé. Hagi de portar aquest mot jubilat d'aixa manera amb l'oli de la caldera, us hi podeu fregir els pebrots! Oi, oi, oi! Què ha passat? Uah. Jo encara no sé si sóc viu o mort! Vols que t'ho digui? Sí! Au! Me n'has sentit? Sí! Això vol dir que ets viu! Vaja, no em facis broma, que ens ha anat de ben prínvia! I tant! Ja li podem donar les gràcies a aquell carrer tan bo i tan formó! Oh, tota la vida que li estaré agraït, perquè si no arriba a ser per ell! Si no arriba a ser per ell, llavors ara estaríem fent xup-xup a la paella! Sóc que pensaré en escarrifo! No veies quines caves posaven? I quines barbaritats deien? Perquè jo no els entenia, perquè parlava d'una manera... Era la por que no ens ho deixava sentir bé. Sí. El que m'ha quedat és una gana. Ah, sí. Diu que ara sí que ho és! Ara no! És que... Fugi! Fugi! Allà ho fora! No! Que t'ho diràs bé! Però que no veus que se't menja la cor d'or! No! Fugi, que se't tira! Però sí, em sembla que és un ase. Vols dir que això és un gran d'assa? És afònic. Afònic. Mira, ase, senyor, acatxo l'assa a la vostra cara. Calla, com s'ho ha fet anar, això. Ai, què us puc servir? Volíem saber si anem bé per anar a Natzaret. Natzaret? Sí. Ah, que potser hi havia mort. Sí. Ah, no. Que l'has entès? Em sembla que ha dit que sí i que no. Me. Ah, que van bici. Ah, van quedar fent un carril bici. Ah, clar. M'explicaré. Sí, això ja ho veig. Sí, he d'anar, però abans m'he de trobar. Feliç de vos que us podeu deturar un hostal. Ai, en Rovelló té raó. Feliç de vos que us podeu deturar un hostal. Nosaltres, sabeu, encara no hem d'això. Enteneu? Això que fas? Ja. No ho sembla, sí. És allò que quan no s'ha esmorzat, la gana, em prega... Ja, No!
jo que dic, que convidar-nos a tots dos, potser és massa. Haig un partit, la meitat per una, la meitat per la sí. Metge, un difar, el metge té les patates, el metge de Colacau, un cabell de l'edat, un concentrat, un cabell de l'edat, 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 un cabell vaja, dissimulem. Que tingueu un bon viatge, bé, i que arribeu content. Ah, jo crec que arribaré content com ara de conèixer acabar la discoteca. Thank you.
diu aquesta dona? M'has fet esperar massa. I ara voldries anar al temple per veure si les feres m'escollit, eh? Jo? Sí. Vaja, deixeu-me anar, que jo no us conec. No em coneixes? No. Ja ho sabia. Però allò pactar és pactar. I en Japó em va dir que t'havia parlat de mi. Sí, sí, sí. I que tu vindries per casar-te. Jo? Sí. Sí. Ah, aquesta dona desvarieja. Ja t'ho tornaré a dir. Oh. Jo tinc 10 caps de bestiar dos. Una casa i dos vinyes. Oh. I això m'entendre? Amb aquesta cara de pebrots i tomàquets ni per tot el món. Ai, que dolent sóc, home! I això que havia dit, que com tu, Jeremies, no hi havia. Oi, Jeremies, Jeremot? Jeremies. Què ha dit Jeremies? Jeremies. Ah, mireu, bona dona. Jo no sóc en Jeremies. No, però no es diga de venir. Casualment ens l'hem trobat pel camí, oi, Rovelló? Sí, sí. És un que no convida i fa... Bu-bu-buts. No, Gris, com és? Com és? A veure... Com podria? És un bon mosso. És una mica més gros que no fa jo, una mica. Anava dalt d'un asa i és tartamut. L'asa? No, dona, no, l'asa no, en Jeremia. Ai, tartamutito! Ara, noi, quina font de tesori que hi ha per mi. Sí, sí, ja se'n podeu anar cap al temple, allà. Al temple, què feu, temple? Que no sap la nova? No. Si és que ara, és un tant, es fa més bé a la mona, per escollir-hi és constant, que es fa a la seva ciutat, que us vagi bé, en Jeremies, eh? Gràcies, gràcies. Jo em plagi, pobre tant de bo. L'última sort d'assumir fins a la fi. S'ha de l'any a tota empresa. Puig contra cada escomesa m'hi trobaràs sempre a mi. O
mostrin el reial llinatge de David. Aquí us trobeu, en aquest temple entreu, que de Déu és gran estat. Vos, ja podeu pensar. Un món és millor de res. Sou un guillet de jugar? Sóc Josep de Nazaret. Tot i ser de Sant Reial, sóc un guillet de jugar. I no crec que pugui jo. La revelació no va dir que tan sols els contentats hagin de ser els triats. Si no, els han de fer tot. Penseu, inflectant els genolls, el Déu al seu vostre escoll. Demanem que ens inspiri d'ells. L'alegria no és feta per a mi. Pare meu, no parleu així, que el cor s'empeny.
Ah, Romanyó! Has sentit quina veu? Això és com una tertúlia de 500 anys o si tot un plegat. Tot s'ha acabat per mi. Més anem, filleta meva, que no vull entristir-los amb els teus plans. Tot contrari, home. Escolta, Jutge, obre'ns el teu cor. Confia en les teves penes. I si sabem el teu mal, potser t'ho podem fer. Si us ho digués, m'avorriríeu. Us apartaríeu de mi com d'un empestat. Què heu de saber? Que el meu pecat és horrible i l'hora se dansa del càstig que haurà de morir. Esteu encent. M'ha dit que la malaltia tot. Va, home, no m'ho fa cabòries. Oh, no, ni manies ni cabòries. Massa cert que és, si ho sabéssim. I doncs, perquè no ens ho explica. Escolteu, veniu. Veniu. Us recordeu l'any passat a les primeres nevades que va aparèixer el llop en nostres muntanyes? Massa que no recordo. Doncs, jo no sé quins pecats havia fet jo, que cada vespre, en tancar el ramat a la cleta, em trobava a mancar una oberta. I això avui, i demà passat, que sabia que tot això acabaria amb la meva ruïna. Jo, no sé què em va passar pel cap, sabia. Estava desesperat. Ja em veia perdut, encobrit, anant a captar. No se n'en vingui el pensament. Avui matí, en adonar-me que el llop ja havia fet el robatori de cada dia, vaig exclamar donant un cop de peu a terra. L'ànima donaria per la pell d'aquell lladre de llop. Encara no acabo de dir-ho, que es falta de treure els meus peus i surt com si la terra l'escopís de ses entranyes una ombra en forma d'home i em digué: ja tens la pell del llop, la teva ànima és bé. No vaig saber el que em passava. Sol ser que em vaig posar a tremolar, fins que l'ombra em digué: d'aquí un any just, aquesta mateixa hora i aquest mateix lloc, vindré a cercar. Des d'aleshores, ja no he sabut més el que era alegria ni repòs. A tota hora, de dia i de nit, sento que em consinen a les orelles aquestes terribles paraules. Com veure, que ets a deixar sol al món, aquesta pobreta filleta meva. Oh, trista sort la meva. I no has parlat amb el gran sacerdot, potser... Vaig provar-ho trist a mi. Més anar-nos al peu al primer grau del temple, el diable em degué durar. O és que Déu no li vol desdimoniar-se a la seva casa. El cert és que per més que volia avançar cap a la porta no podia. I vaig haver de fugir, com si algú m'empenyés lluny d'aquest lloc sagrat. No, no us trenqueu el cap cercant remei. El dia de Montsetança i res no el podrà destorbar. Pobre pare meu, escolteu, gent, ja hi hem dit i acau el temps. Xxxt, no t'hi emboliquis, que estan dimoniant. Era en desembre i en desembre serà. El dia 24, ran de migdia. I vos, gent, no n'esteu ben penedit haver donat la vostra ànima al diable? Penedit i avergonyit, que ni gosso mirar la llum del dia. Tal esperança? Mireu si... Mireu... Mireu si pot tenir esperança, que jo us salvaré. Vaja, no pot ser que sigui en el fons un bon home. I tenint una filleta de Ramonicoia... No pot ser que l'hagueu de deixar curar per anar allà on creixeix en persona. Ho dius per animar-me. Què t'hi pots fer creure, Jutge? Jo l'he llogat per rebenar quan l'he vist tan aixerit. Ah, em fareu enrojolar, mon amo. El que us dic és que si és cert allò que ens deia l'àvia, que Déu més s'estima, un penedit, un és diferent, jo us dic que us salvaré. I de passada ens divertirem. Perquè si el dimoni que us va agafar pel món des del que penso, tinc ganes de fer-li pagar una mala passada que ens va fer passar aquest dia a mi. Un dia que ens havíem perdut pel bosc i ens volia fregir de viure un riu. Jo t'ho agraeixo, bon rabadà, però no hi ha remei per mi. Estigui sap, pare, que tingueu esperança. Potser no quan la pregunta d'aquell. Ai, has sentit? M'ha dit sentir millor. Si no fos per la pena del seu pare, li diria xerricó de mel ensucrada. Ai, deixeu-me per mi aquest banyol. Ja us estimo la bona voluntat, més tot serà inútil. Deixeu-me fer i ja veureu. Ja ho faré. Ai, guaita, Rovelló, que és graciós, si sembla que no toqui de peus a terra. Que sí, qui toca, home, que sí! Va, m'agrada el dimoni que me la fa cura! Que pira! Salut, pastors! Qui és aquest fruster? Sí? Mai no sé qui va portar donats. Vaig perdut per aquestes muntanyes, buscant una casa que per aquí ha de cap. Quina casa busqueu? A tu era un homenatge, Josep, com que s'ha casat. No li dieu, mon amo! No s'ho fas com a pati.
Jo crec que hi ha gent que em marra les sèries d'una casa. És que l'amo no ho sap un meu Josep. I tu que ho saps? Jo sí. Doncs digue-m'ho. No, dona la gana. No, ell l'abraç. Ara no em fa crítica. No, no, de fer res a la casa de Josep. Que potser també li voldríeu comprar l'ànima. Mireu que per aquí entre els cabells estarrufats us surt no sé què. Ah, bé, home, res. Si no res, ben poca cosa ja no ho heu vist vosaltres. Sí, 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 sí. No sé si la vista m'enganya, però per la forma sembla una balla. Home, és que un altre dia us heu de vestir millor. Perquè per aquí sota us surt la veta dels costets. Ah! No li ensenguis més la sal. I perquè vingui dient que és un pastor. Sí, que ho soc. Ah, doncs també vau estudiar per sargantana o per llagantana. Perquè jo, fins ara, de pastors amb cua... Calla, prou, estigueu-me l'un o l'altre de seguida. On s'han amagat els que anaven amb vosaltres sortint del temple. Ah, què voleu dir, els núvia? Som de viatge a les Illes Seychelles. Cap roda, ho veig, ho veig, ho veig, ho veig, ho veig, ho Fes molt tornar i es programa per confondre'ls tots abans de deixar-nos escapar. Per provar-nos demanar a la deessa que no capa, no? Per mirar a fondre sense esforç pot penetrar. El cor mateix de la terra com en el pregon del mar. Té molta terra a la mana. Diu que tu vols prendre mas! És a casa de ruïnes, front de les ruïnes d'orat. I en sol lloc una foguera no té grafa, vaja. No comprenc la teva ràbia. És que t'ha fet algun mal la bona gent que t'hi habita? Més mal no se'n pot fer mas. Puig els confons, puig el dubte que puguin causar cap dany. En tota la Galilea no hi ha ningú més honrat. No, ningú que els avantatgi en virtut. Si són dos sants. Els seus vendres a defensa? Tots la prendrem, xics i gran. A veure, meva ira. Ai, ja li surt poc pels queixals. Però qui ets tu que te n'alparla? No ho veu endevinat. Normalment està frenant si ja t'he conegut per gran. No ho dic per res del meu cas, se li sé que he de prendre. Tu que ets tan gros i tan com mosso, digue-li que es fa escoltar aquest, que se'n vagi una cosa. Sí, senyora. Que aquí són gent de pau. Sí, senyora. Sí, senyora. Sí, senyora. Sí, senyora. Per poder escarpar-la?
últim arriba l'hora que sense fer remor els podré corrompre l'ànima amb les meves temptacions. Aquest, el tan crida, ben acudint son socors a l'àngel del meu horrible, ara sabrà que jo. Puig que vull que gota a gota se li filtri dins del cor l'esperit del mal. Que es torni fet un any, una excusa. Que hi faci un entrepà en vaga quan jo tinc una gana que m'alça.
Si tragués una miqueta, allò que no s'hi conegués. No, és que esquenta. Oh, és que és bo. I quin pa més ben colat. Entrem una miqueta més, no flotarà. Ai, rovelló! On ets? Ai, per què rius així? Oh. Ai, he somiat més coses. Fins he somiat amb l'Isabel, la filla de Genzeu. Era més vella que mai. I somreia d'una manera que n'hi havia per perdre el cap. Ni me'n recordo jo de les coses que he arribat a somiar. I tu, que també has dormit. Què fas, que no pots parlar? Ja tens mal de queixar? Ai, si que tens la boca una mica inflada, sí, així la l'altra. I això no el que et feia riure d'aquesta manera. Ara, a esmorzar. Però d'aquesta esmorzar, que no ho coneixes? Magnífica! Sí.
menjar, el meu és m'emborsar. És que em pensava que era el meu, com que el meu també era de pa torrat i de pernil i de coses rares. Oh, doncs així dona'm el teu i el papapau. El teu què? El meu és m'emborsar. Ja no estic que era igual que el té Déu i que per això t'has serrat. Sí, però jo parlava d'un escurçat que em va fer la meva mare quan anava a la classe dels dofins, allà a P3, fa molta detall, allò que anava a ser un escurçat, amb el Roroset, amb el Pantorellet, amb el Picaret, amb el Boquirró, la greu, per això que estava bé del mínim, perquè clar, que ja, no li facis res, ara no m'allò. Per què poc posen això aquí? Perquè pari, però si no aniries a parar amb un cal i reixar. Va, no li facis res, que tu no et ve d'aquí i ell no et tornarà més. Oi que te'n penedeix el rovelló? Sí! Això no volia, però quan he vist els de rovellà ha estat com si m'empanyés. Les mirem. I vaig a dir a la mamà Marta, que me'n prepari un altre. I que no hi... No. I que no hi tornis més, eh? Que... A veure... No hi ha més, eh? Que et giro, eh? Que no et tornis mai més! No! Llàstima que l'he hagut de llançar mig mastegat. Oi que rovelló no fa aquí la pillada de Zepter? Ah sí, que vols que la grini? No, que l'esvereria! És que sembla que busca bolets, i si vol un bon rovelló, aquí em té a mi! Bé! Lissabaló m'agrada a mi, no vull que ningú li posi un salt amunt. Ara t'ho deia la broma, home, no facis bromes, tu saps? No facis bromes. Déu t'ha guat, Jonet. Déu t'ha guat? Ja tinc una confiança. Què vols que es guat aquí? I qui m'ha fet? El què? Allò del dimoni? Però no li vaig dir que no calia que es preocupés. Doncs ara ja ho pot creure. Ja tinc pensada el que li farem. Ja veuràs que arribarem. Digues com que li diré i així potser sabem un poc de més confiança. No, és que és un secret que no es pot dir. Ai, a mi. Ai, no et pot dir així. Que perdonem, Déu. Mira, ja seràs capaç de riure per ser del nas. Bé, voldria poder riure. Tot vindrà, solament que ara com ara no puc poder. Perquè les parets tenen orelles. I sempre hi podria haver algun banyet escoltant. Per mi no cal, perquè jo no crec. Isabeló, si vols, ja te l'escolliré jo, les cervetes. Almenys per una altra cosa que estar-me allà plantant mirant-vos. Deixa'l dir que és un toc a son. Tu, ah! És que l'altre aquí, callaré. Ué, callaré la broma! Dos bromes, ja, totes són moltes, ja. Ja té prou. Ves, i digue-li que no cal que es preocupi. Isabeló, si no es demana massa, ja hi podries pensar tant en aquest rabadà. Ai, si vols callar! Ai, per què no hi ha pas cap mal d'això que et demano? I esclar que no hi ha pas cap mal! Ai, sí, ja ho faig! Ja vols dir que ja hi penses en mi de tant en tant? Ui, ui, que això és a polígra! De cert, i com hi penses? Això, arregla-li les orelles, tu, ara! Quin bo d'anar de sentir-te, Isabeló. Ja ho crec! Oi que no et sap pas greu per arribar a l'aquest papà? No, ves, i digue-li que no cal que es torni. Que mentre jo sigui aquí, no serà el diable qui se li portarà l'ànima.
És un moixonet d'allò més fi de barba. Sí, però ho podria fer una mica més dissimulat, no? Ai, sempre seràs un gripau, que no és cap d'aquí. No hi ha de broma, és que no n'has fet tres en un moment. És molt promiscre, eh? Però tres són moltes dies. Aquí el teniu, aquí o què? Sempre la teva, aquí el teniu, què? No sé per què és bona, no pot dir-ho. Com que ens expliquen històries boniques i ens ensenyaven a la setmana, no us trobàvem... És que ens havíem adormit aquí. Sí? Sí, sí. Doncs mira, ara que us hem trobat, vull portar-se a un cinc i així podeu acabar d'ensenyar aquests passos de setmana. Ah, molt bé, doncs. Sí, ja ho veus. Sí, sí, sí. Aquest no sí. Alerta. Vinga. A veure si podem passar.
això que en mi passa, que mon cor salta joiós i el meu esperit tornós en un nou amor s'abraça. La il·lusió i certesa, és tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament i un sant amor em corprèn pensant en tanta grandesa. Com més l'amor me rendina, ve com una nova vida que en ma vida ressorgís. Em sent forta, desfallida, com en un místic encès. Ja, Senyor, perdoneu-me, i d'aquests pensats lliureu-me cap on vol voler benestar. Pietat, Senyor, retorneu-me amb a dolça humilitat. Ai, que és immaculada, que el Senyor se m'espiga, i entre totes beneïda i entre totes alabada. Ella de llum serena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, la divina gràcia plena, amb vostre cor, i la tia, com que vostè en atenció, i la tia la llavor que la podria sentir. Com mare, que està criada, estic casta i estic fora, i amb vostre fill i final, el fill de Déu i vostre cor. Vostre esclava, qui veieu, qui sent joia en l'obeir, sí, oh Senyor, i tant com disposat a veure. Tant que de tant gran tresor sento en mi la santedat, amb un ànima portat del sant esperit d'amor. Si en bon sí, el verb que tinc, ja no s'estat ja unit, sinó un gran cinta gentil en un clip que està ben conegut. Pensament.
ningú em ve i estic sol. Va, dic, sembla que dic quina cosa. A la una, a les dues i a les tres. Clavada del Kenny. Coi, que li calen fort. Què és això? Perquè tot arreu, abans de tirar-nos a l'oli bullent, els enfarinen i, esclar, vosaltres no ho heu fet i no us en sortirà bé. No us pensaràs perquè t'heu convenit. No, no us preocupis, ja veuràs si te sortirà bé, no, tot això. Ja l'ensenyaràs el foc, que el vull ensenyar. Ah, no, ja ho sé que els hi sortirà bé, eh? No m'estranya amb aquest munt d'olles tan ben muntades. Això no són olles. Ah, no? Què són? La bandera també em veu! Quan? Me les passo pel trasero! Thank you.
majestat que m'ha estat encomanada, mano que rebenti la caldera 1800 i caigui tot l'oll i l'ovella damunt d'aquests veïns vellets. A una... Aixes! Tota esperança és fallida. El pecat és massa gros, filleta meva. El pecat és molt jove i tot ho veu de bon color. Jo no dic que ell no tingui la bona voluntat, però el diable té molt poder, filla meva. Sí, però vols sentir tanta por que deia la seva que era tan Passa, petita, passa! Llep la banqueta! El sentiu, pare, és el que fes una festa a les ovelles. Potser ni se'n recorda ell que avui és el dia fatal. No sé què tenen avui aquestes ovelles que ni a cops de roc s'escampen per la prada. Per mi cal fiable corre per aquí, ja t'ho dic. Lluquet, t'esperava amb l'ànsia. Això sí que para bon sentit de la roba. Avui és el terme i l'hora se t'ha. Ai, sí, la bona jugada que se li prepara. Digues-me què cal fer. És molt senzill. Doneu-me el vostre mocadolat i jo us dono aquesta baladina. Ara doneu també la vostra samarra negra i jo us dono la meva blanca. Mira, i amb aquesta llana que he tret de la blanqueta m'he fet una barbana. Què, m'hi assemblo? Ets un infant. Això ja m'ho direu abans d'una hora. I abans d'una hora la meva contemplació serà ja un fet. Ah, sí? Això ja ho veurem. Ara vos, ens anem a dir. Poseu-vos aquí, que no sospegi la cara i sols el vestit. I feu com qui vol. Així dorm. I tu et poses aquí a la porta de la cabana i quan vingui el diable m'avisa. Ja veuràs que viurem. Amb unes orelles...
Guaito i a Mullals? Sí, sí, sí. I també si rumies, sí. I has recordat, sí. Vestir, que l'ànima donaria... Just, que val, que jo donaria l'ànima que em portés la pell del llop que es menjava les ovelles del ramat. I tu vas ser, si no, merda. El tindrà la puta! Sí, noi, vas fer una bona obra perquè allò era un fracàs. Cada dia llet, a terra, una ovella del llop. Sí, doncs ara vinc. Sí, ja ho suposo, ara deus venir a cobrar. Vinga, cercar la teva ànima, que ja un poc les pasquaran. Ah, és foc de carbó d'alzina de foc electricitat. És del que em dóna la gana. Jo m'estic estranyant de la presència que agafi. Això és una pregunta sense intenció de fer mal. Però la mosca ja em puja un xic més amunt de tant. Sí, perquè home, a vegades pot fer negoci. Si gastes foc de carbó d'alzina, jo et dic aquí vols bastant gran, que te'l podria vendre barat. Però vinga, vull a comprar, si no mossegar-te, fins al foc que t'agrada. Ara és el punt del migdia. D'aquí mig minut, ja està. Està molt bé, no m'hi oposo, però m'has de precisar a qui busques perquè encara el meu nom no has pronunciat. Ells em va aquest escarrat sense fer-me prevaricar. Perquè encara que passió, com que ja t'he reclamat en el moment just del terme, no te'n podràs escapar. Oh, com que poc, jo et pregunto a qui busques. Ah, els grillats, et busco a tu i prou per prenar. Ah, els grillats, falta el nom per acabar. A tu, Jancet, que és a qui cerco. Oi? Jancet? Sí. Doncs, noi, vas a l'any. Jo no sóc Jancet, ni ganes ni ho he estat, no ho seré mai. Que se'n va, que ara conec, sí. Conec de Japó, eh? Ah, sí. Tinc un home amb aquesta samarra negra, ah? Aquesta mena de mocador, sí. Aquesta barbota... Ui, ui! Això de la barba, rai. És llana, m'entens? Sopai! És el Lluquet! Qui serà? Ah, aneu en compte d'insultar! Ah, és igual, ara cal que senti el murri d'en Jancet, on s'ha amagat. Ai, ara... Res no hi podràs, no et preocupis, perquè em sembla que el terme ja ha passat i ara ja és tard. No hi fa res, ell s'hauria d'haver presentat. Tu li has privat. Vinga! Tingues més urbanitat. Et dic que tu entens la culpa si no ha vingut a entregar-te l'ànima. Sí, perquè quan has arribat... Li has manat que dormís fondo! I així és molt natural que no s'hagi despertat. Res, noi, és una planxa que tothom li pot passar. Si vols una tila aquí, els parau, en el bat de preparar. És aquí que l'han com un sac. El dimoni se n'ha anat corrents amb la fuente de les cames. Però com he sentit? Ah, ho has sentit. Com que m'he quedat escoltant darrere la porta, tot ho he sentit i de tot he portat. Ah, que m'ha anat. No ens ho fas greu, ara que m'he quedat escoltant? No, el que em sabria greu és que no m'escoltessis cullerada de roc. No sé, mare, no sé. Anem a l'estat amb mare. Jancet, Jancet, desperteu-vos! Ja estàs tot arreglat! Desperteu-vos! On sóc? Estic somiant. I què heu de somiar? De cert, m'ho enganyeu. A ell sí que l'hem ben enganyat. Oh, senyor, gràcies, Déu meu! I en Lluquet, que no li dieu res. Ah, va, vine els meus braços. Per bona gana, Jancet. Ja, demana el que vulguis de tot el que jo tinc. La meva casa, el meu ramat, que tot és teu, si ho vols. L'alegria que em torna al cor val molt més de tot el que jo tinc. Ni la vostra casa fa falta, ni el vostre ramat en casa. No. Però el que sí us demanaria... Què? És... un bocinet... Sí? Un bocinet... Un bocinet... Ai, un bocinet d'aquest que et vull complaure. Un bocinet així petit? Sí. Dix el valor. Oh! Que vols que m'esbocini? Ai! No, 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 no! Amb la mà me'n conformo. Amb la condició que hi vagi tot allà al darrere, esclar. Ah, això ja és molt. Em demanes la noia? Ah, sí, sí, sí. Ai, no, que això no és bé. De debò, el seu nom, gente. Ah, no, no, no. Jo el que vull ser és el marit de l'Isabador. Ah, això és el mateix com dir que vol ser el meu gendre. Ah, sí, és el mateix, sí. Ah, doncs torna els meus braços, Lluquet. Què? Que reparteixen abraçades? Veiem si me'n toca. Bé, Isabador! Ei, tu! Tinc el gust de presentar-te la meva promesa i el meu gendre! Ah, diu que aquest som, aquest som. Ah, aquest som.
fet molta feina en poca estona, eh? Bé, encara no la saps. Escolta, m'ha enganyat el dimoni, s'ha agarrat corrents a un encuentre d'escama. Bona aquesta. Pastors, veniu, que l'Isabelot té un encuentre d'escames i el Lluquet s'ha casat amb el dimoni. Però què fas? Han convidat i no m'heu entès. Han dit el bon rebatà, m'ha salvat. Oh, oh, oh. Ja ho deia jo. Com en Lluquet, bon dia. I també us pot saber que m'ha demanat com a la memòria. I jo li he concedit una bona... Oh, hey. Jo demano per Sant Padrí i pagaré tot el gas. Oh! Jo pa. Mira, aquest paga el pa, eh? Aquest paga el pa. Jo pa pagaria el vi, però com que en Japó hi ha un pa pagador. Ah, sí, clar. Vol parlar i ben barat, tu, eh? Sí, jo ho sé, jo no sé ara mateix. Va menjar galets, ara tenen un trago de mistela, però no ho pot fer. Ah, molt bé. Mi. Ha dit mistela. Mi visca els promesos. Que sabeu tant, podeu cantar alguna cosa i així se'n sentit. Si no ha posat música, no? Sí, sí, tenim música. Carai, carai, és la meva. Per exemple, refugiats,
tot Europa dissimulant, els estats aixequen murs, els tractant de terroristes, quina colla de barruts. La ciutadania ens hem de revelar, aquí a Badalona tots podeu entrar. Els complets són la nostra eina per cantar sense cap por, criticant a qui ens plagui sense demanar perdó. Jo diria en José Tele, si sentències vols trencar, puja aquí a l'escenari i no hauràs d'anar al jutjat. Jo aquí reivindico el dret a l'escrit, ni al circuit ni al carrer ningú ens ho pot prohibir. És divisa més enllà de l'oceà, una tofa tota roja i un cinisme intolerant. És masclista i és homòfob, un racista i un pedant. És el president dels USA i el seu nom és Donald Trump. Senyors de la CIA, l'heu de controlar, que estigui ben lluny del botó nuclear. Això de la compra hem quedat ben escurats i ens caldrà tota l'ajuda per poder tirar endavant. Aviat iniciem campanya, festa soci per un any. Sent a la colla del círcul trobaràs el teu espai. Un munt d'experiències per guardar el sarró i un gest solidari cap a aquest tresor. Les estrelles tenen el seu moment triomfal, a la cresta de l'onada ho defensen tal com cal. Com Chuck Norris o Stallone, sense dobles ja ens ho fem, saltant del balcó a calderes, aviat se'ns trencarem. Toni de bon rotllo ens ho hem de fer mirar, quan ens toqui la brossa ens podrem jubilar. Veig que el meu cantar els agrada i per això em fan repetir, i això es fa molt m'afalada i em fa content fins ahir. En Lloquet sempre m'ho deia, tu cantes amb sentiment de qui escolta per dir-ho més clarament. Tinc la veu timbrada i pinto amb molt d'art.
sóc el més pobre del món, no és més. No poso viure, no sóc més sol dels que tu. He vist fora un poble que serveix les persones per tota la mà. Si per sort allí no hi hagués ningú, Déu, Déu, els homes no ens volen. Anem, esposa, per tot estarem bé, però bona companyia del Senyor. Què vols la meva setmana, Isabeló? Perquè estàs tan enfredonida que sembles un moixonet glaçat. No, que llavors et refredaries tu. Que trica, la sopa s'està a punt. Tot just comença a bullir. Llàstima que ens la tindrem que menjar sense sal, perquè m'ho he deixat a casa. Oh. Que vol dir gos? Que canvia de neu! Si això dura, el bestiar no podrà sortir molt dia. Allà, aquí no tindrem tant de neu. No, allí tot serà glòria, Isabeló. Tu seràs la meva reina i jo seré el teu pati. En el fred, el fred, ens quedarem a dintre a casa, a la vora del foc. I que nevi tant com vulgui a fora. Escolta, viu què? Que voldràs llogar per la badà? Ah, no, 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 no. Que porta massa gasto, menges molt i sempre el rondit. Ah, no, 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 prometo no fer-ne. De què? Ni de gasto, ni de menjar, ni de protestar. Ah, si és així, bueno, vai. Tant podria afavorir un plat de sopa que fa dies que no menjo res de cabell. Seieu per aquí si espereu que bulli. D'on sou? Ui, sóc de molt enllà, de darrere aquestes muntanyes. I on anem? Vaig a Belém a empadronar-me, però com que sóc tan pobra, no m'he pogut anar i no puc fer de cap al camí. Tan sols porto aquest paquetet de sal. Si voleu, el podeu tirar a la sopa. Fes-me que ets vingran, perquè no en teníem ni una lluna. Oh, que pica aquesta sal! És de bona mena. Oh, boi! Ai, que menuda, sembla poc. És que és de classe fina. Quina sort que hem fet! Tota l'hora que tenia, només tinc sort. I tu, tanta gana que tenies? Tinc son! Bona sopa! Bona sopa, bona sopa! Va! Vos la trobeu bona? Doncs jo diria que té un gust tot estrany, no fa que té mal gust aquesta sopa. Allà que la mama s'empadarà. Sí, sí, que té mal gust, sí. No? Què fas que t'adorms, noia? I això que avui no s'ha llevat de bon matí. Ja comença, jo també em sento tot endormiscat. I si fos la sal que ens ha donat aquest perdurari? D'on heu tret aquesta sal? És de collita pròpia, és molt bona. I però de tan bona que no he pogut tastar ni una cullerada de sopa. Mal fet, per cap unes quantes cullerades, ja l'hauria provat bona. Vaja, bona nit, que jo també tinc ganes de dormir. Jo no m'adormo pas, i això deu ser perquè jo no he tastat la sopa. Jo tampoc. Has vist com les cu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 c
mia. Oh, això és un guió, diria que ve l'albada. Oh, tot just comença la nit i sembla com si volgués trencar el dia. I aquesta encara és més bona, si se senten els ocells. I... Uau, cridem els companys perquè vegin aquesta meravella. Els companys de seu, Santana, no crec que es despertin fins demà al matí. Companys de Isabeló, Gerser, desperteu-vos. Guaiteu. Marta. Mireu quina nit es posa. Si els desperten com si fos de bon dormir no servissin per res. Confusió, però el temps no m'ho podré així. Oh,
Per fora em mata la cria i a tu, Isabeló. No t'has preocupat, que estic a fer-se, no tinc res a fer. La Belén m'acollarà. Pots pedir tu una balada? Ah, vull esmorzar. A Belén esmorzarem i a Jesús aturarem. Ja m'assaneu, aneu cap al camí ara, que no ja la fondrà. La fondrà aquesta creu que tots ens vessa del cor. Tu no les teies a Sandràs i el camí no us va. Sí, mira, mama, m'afaitaràs. Les teies quan passa fumar i fan arreglar la cara. Aguanteu la nit com és clara, si tinc les estrelles, fan llum. I què li daré al noi de la mare? Què li daré que li fa pica bo? Jo li daria pel fresc i formatge. O una fleteta de mel i mató. Si jo trobés una cosa que és bon. Doneu-li a roc de pell del millor. Sí, sí, sí. Jo tinc a casa una pell d'ovelleta i li donaré per portar-la al llit, eh? Jo calia que faria un ullet amable d'aquest tipus. Doncs jo vaig corrents al bosc a Pellella per fer un gran foc davant del portal. Anem, pastors, que on ja passa. Anem de pressa a aturar l'infant. A veure, sí, l'infant. Perquè seran derrotats!
vida em cega estaràs més humiliat. A tot el cap ser podiós, que per confusió més gran, tu l'orgull ha de baixar-se davant del Jesús infant. Ah!